vas con xandall. No vas con el xandall. Del Col·legi d'Àrbitres de Midi Pirenès. I nosaltres comencem doncs ja a... Segueix el córner, buscant el cap, en aquest cas de Gavi Riera, i la pilota ha acabat sortint fora per sobre Santa Coloma, però compte, perquè de nou l'ha recuperat, i el xut de... amb Salvat... s'emporta la pilota, compte, perquè és la primera ocasió de gol. La pilota se n'havia anat fora, se n'havia anat fora, Josep Vall. Llàstima, perquè era una molt bona ocasió de gol la que ha tingut Josep Vall. O Walter Wagner, que està molt actiu per aquella banda que estan veient ara mateix. Compte, perquè aquesta jugada era molt bona. Vila, i fora! El xut ha acabat fora! Compte amb aquest avís del Sant Julià. Marc Vila ha fet una jugada 2 de 3 amb 6 punts. El partit, doncs, que ja ha començat, controla la vella de banda, el Sant Julià, que serveix amb aquest xut, la pilota fora! Gavi Riera ha fet aquest xut i finalment la... perdó, Padrones ha sigut qui ha fet aquest xut i la pilota ha acabat anant fora. Serveix Padrones al córner i compte! Gol! Hi ha hagut gol! Gol, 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 gol del Sant Julià, que s'ha avançat en aquesta jugada de córner. La jugada l'ha servit Padrones i finalment ha sigut Jael Fontan el que ha acabat marcant aquest gol. Segueix Robert Vila, compta amb el cap, ha aconseguit Marc tocar de cap Varela, però la pilota ha anat alta per sobre de la porteria d'Ivan. Buscava la combinació, en aquest cas, amb Víctor Bernat. Compte! Compte, perquè aquí podíem tenir una jugada d'aquelles en què se li està tirant tot l'equip del Santa Coloma sobre l'àrbitre. Combinava amb el seu company, que xuta directament a fora, amb Víctor Hugo, que ha acabat enviant la pilota per sobre. Precipitació del Santa Coloma ha fet que no hagi pogut acabar en gol aquesta última jugada, que ha posat l'ai al cor als seguidors del Sant Julià i també del Santa Coloma, que estaven pràcticament tots aixecats aquí a la grada.